I avui a la baixa s'ha inaugurat la nova exposició de la permanent dedicada a Anglada Camarasa al Caixa Fòrum de Palma. Du per nom els racons predilectes d'Anglada Camarasa i fa un passeig per alguns dels llocs que varen captivar el pintor des de França fins a Mallorca, passant per Pollença i la costa de Formentor. També s'inclouen dues obres que pertanyen al Conventet i a la Diputació de Barcelona, en dipòsit al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Aquesta exposició en 44 quadres es podrà veure al Caixa Fòrum de Palma fins al 2 de setembre de l'any que ve. Ell se trobava molt a gust en l'esport de Pollença, tenia un bon redol d'amics, estaven molt ben acceptats per la població d'allà, que en aquell moment eren pràcticament famílies pescadores, que els varen acceptar perfectament entre ells, i jo crec que se trobava tan bé i era una vida tan diferent a la que havia duit a París que devia ser com estar en el paradís.